què se sent ser el segon màxim golejador de l'Inter? La veritat que és una cosa bastant gratificant, ser el segon golejador, ser el segon màxim golejador històric del club i bueno, intentar apropar-me al primer fins que estigui aquí. Què et va quedar del teu pas per Indonèsia? La veritat que va ser una estància molt curta, però la veritat que el poc temps que vaig poder estar allà vaig disfrutar, em vaig sentir molt bé allà, molt bé acollit, la gent molt propera i la veritat que l'ambient que hi ha de futbol crec que és un dels països que més es viu. Com va ser el fet de perdre una dent durant un partit? Pues la veritat va ser una cosa que no me l'esperava. Després del cop que vaig rebre vaig sentir com que em sortia sang i vaig posar la mà a la meva dent i la tenia enfonsada cap endarrere. Però bueno, són coses que passen al futbol i bueno, i avui estic aquí encara. Un referent a la teva posició? M'agrada molt Adriano, exjugador de la selecció de Brasil de l'Inter de Milán, Adriano l'Emperador. M'agrada molt com va jugar i bueno, és un dels que més m'ha agradat com a davanter. De quin equip ets aficionat? Del Barcelona. Quin joc és el que més t'ha agradat d'Andorra? M'ha agradat, pues jo si tinguessi que escollir, agafaria Caldea, perquè és un joc on pots anar a desconnectar, relaxar-te. Quin és el gol més cridat fins ara? El teu gol? Recordo l'any passat un gol que vaig marcar al play-off contra el Santa Coloma, que necessitàvem els 3 punts per assolidar el primer lloc i bueno, va ser un gol que ansiàvem ficar i bueno, la veritat que el recordo amb ganes. Un amic al futbol? Cristian González, Chete. El millor camp on has jugat? El Camp Nou. Quan va ser? 4 anys. I per quina competició? Vaig jugar un amistós. Amb el Sant Andreu. Què et va quedar de la teva formació al Barça? La veritat que vaig aprendre moltes coses, sobretot en valors, perquè és un equip que t'ensenya molts valors des de petit i bueno, la veritat que quan surts d'allà pues, surts una mica trist perquè són el millor lloc que pots estar a nivell de futbol, a nivell de tot, d'instal·lacions i bueno, t'emportes l'experiència i bueno, i això que t'emportes serveix sempre per anar un altre cop cap a dalt, perquè si ho has tingut des de petit, pues, per què no pots anar un altre cop a agafar l'oportunitat? Una pel·li preferida? Trencant les regles. Una ciutat recomanada per visitar? Madrid. Les teves vacances soñades? Miami. Per què? Perquè el que veig per la televisió té bona pinta. Una dona guapa? Anna. Ana Orcajo. Qui és? La meva nòvia. El teu menjar preferit? Pasta carbonara. La teva música preferida? Reggaeton. Un somni? No tinc cap ara mateix. Un ídol? Cristiano Ronaldo. Gerard Artigas és... defineix-te. Una bona persona. El pròxim entrevistat d'aquesta secció hauria de ser? Ivan de Nova.